A la plaça major de la meva ciutat, el dilluns hi ha pagesos, comerciants i pagesos. Els pagesos esperen la pluja. Els comerciants vellen els diners dels pagesos. No creuen en res els pagesos, sinó en la pluja. A la meva ciutat, comerciants i pagesos esperen, com sempre, la pluja.